Novament, tornem a obrir les platges metropolitanes. Ara ja, passada la situació de Covid, pràcticament a ple rendiment, a ple funcionament, i el que s'ha fet és, lògicament, redistribuir molts espais. S'han incrementat també espais esportius per millorar el que són les activitats de lleure dintre de les platges, perquè no oblidem que són espais ciutadans. I després també nosaltres, des del punt de vista de la seguretat, hem incorporat també un nou vehicle d'UNAR, un buggy que podrà també donar suport a la vigilància i la seguretat d'aquest espai tan important per la ciutat. Thank you.